L'asma, la malaltia crònica respiratòria més comuna a tot el món, està creixent i sobretot ho fa entre la població infantil. La majoria dels que la pateixen ho fan per raons genètiques i un 80% té algun tipus d'al·lèrgia. L'increment del nombre de casos es deu principalment a dos factors que es compleixen a Catalunya. El primer, curiosament, les millores higièniques. La teoria de la higiene manté que la netedat de les societats occidentals provoca que el sistema immunològic ja no s'hagi d'enfrontar amb les infeccions. Normalmente en las casas están limpias, siempre han estado limpias, ¿no? Y si no es todo lo que es la sociedad, todo el sistema de alcantarillado, tratamiento de aguas, eso es lo que la esterilización de biberones, por ejemplo, no es que vayan a desencadenar más asma, pero sí en las personas susceptibles, las más que posiblemente puedan desarrollar por su carga genética, pues es más fácil que puedan desarrollar este tipo de problemas respiratorios. Ara bé, no hi ha canvi de paradigma. Els asmàtics continuen necessitant un entorn net i lliure de fums, com el del tabac o el dels tubs d'escapament dels cotxes. El segon factor de creixement de l'asma són precisament els motors dièsel. Es verdad que se comenta poco, pero por ejemplo en Estados Unidos hay campañas al respecto con los autobuses escolares que pretenden que sean de gasolina y que no sean diésel por minimizar el impacto de las partículas diésel dentro de lo que es la sensibilización a los alergenos. Aquesta exposició, situada al Cosmocaixa de Barcelona, explica la incidència de les malalties respiratòries en les persones i les maneres per prevenir-les. Durant dos dies a més, s'ensenyarà als nens a respirar, un concepte clau per a aquells que han de conviure tota la vida amb l'asma.